Bueno, Hola a todos, muy bonanit, ¿qué tal? A nuestros aspectados de la escena, voy a estén súper contentas, estén muy, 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 muy para que estén aquí al Camarino, de la terremoto de Alcorcón, en Binguta, a dejó de en Binguta, al Agujero. Y bueno, buenas noches, terremoto, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Bueno, un placer estar de nuevo con vosotros y teneros como público porque creo que habéis repetido unas cuantas veces y siempre es bueno que la gente repita los espectáculos. Es bonito ir al teatro y repetir también es muy bonito. Sí, sí, bueno, además, repetimos porque nos encanta. O sea, si no nos gustara no vendríamos, pero es que nos pirra, nos vuelve locos. Y bueno, nos gustaría que nos contaras qué es para ti de Hall, bien, bien. Bueno, es toda una experiencia, todo un experimento que, que la fórmula se creó hace cuatro años y, y ha sido todo un éxito y ha sido una gran sorpresa porque nunca pensamos que estaríamos de gira cuatro años con el mismo espectáculo, que pudiéramos exportarlo a Italia o a Francia o a Argentina o México, como en ese momento está haciendo, que hubiera dos partes y la tercera parte en camino... Una gran sorpresa y un, una satisfacción, además, magnífica poder formar parte de esta historia. Y para todas aquellas aquellos espectadores que ya hayan visto el The Hall hace dos años, ¿qué, qué van a poder encontrar en este nuevo The Hall? ¿Hay nuevos números? Bueno, hay nuevos números y, y lamentablemente estoy yo otra vez, pero bueno, tenéis la suerte de que esta vez sí que comparto el maestro de ceremonias, el personaje del maestro de ceremonias con el gran Keke, que comienza el miércoles, creo que es día 24 de de este mes y él estará tres semanas seguidas haciendo el espectáculo, así que los que vinieron hace dos años también tienen la oportunidad de venir próximamente y ver una versión masculina y como todos bien sabemos las versiones femeninas y las versiones masculinas son siempre muy diferentes. Muy distintas. Qué bien, bueno, nosotros este, este, este programa que hacemos, Scenic, es un programa dedicado exclusivamente a las artes escénicas, al teatro y tenemos muchos seguidores, mucha gente que le encanta el teatro y nos gusta saber las cosas por dentro. ¿Qué ha sido para ti? O sea, ¿cómo llegaste a, a cómo llega la terremoto de Alcorcón a este de Hall? Bueno, el Terremoto de Corcón, tiene también la suerte de tener un gran amigo que es Paco León. Y cuando se gesta todo este espectáculo y está en proceso de creación, somos cinco las personas a las que nos llaman: está Silvia Abril en el, en el origen, lo que pasa es que al final no pudo hacerlo porque fue el año que se quedó embarazada. Silvia Abril, Alexo Odojerti, Edu Casanova, Paco León y yo. Este, un, esto es un germen que, que empieza a, a, a. Bueno, arranca con la, de la mano de Paco León. Y, y siendo todo un éxito, pues me dice yo, terremoto nos gustaría mucho. Es verdad que le piden a Pepa Charro, Tereco que se encargue de hacer un personaje, que no fuera mi prima la terremoto, pero al final, cuando vamos las dos juntas a abrir el estreno, decidimos que esto es un espectáculo que está escrito y bordado para ella. Para Así que me lo he quedado yo, me lo he quedado yo. Claro. Y, y a nosotros nos gustaría saber, porque sabemos que bueno antes de, de estar en The Hall, la terremoto estuvo bastante tiempo y abrió. Eh, uno de los grandes teatros de Barcelona, que es el Molino. ¿Cómo, qué, qué, tiene, ¿Qué tiene este de Hall de, del Molino? Hombre, tiene mucho. Ayer mismo vino la gran Merchemar a ver la sí, función, sí. que esta, esta mujer que ya sabéis que para mí es maravillosa y que para mí es un, la primera piedra de las varietes sí, de este más país. Más a, más divina, más. divina Merchemar, siempre un beso Merche. Y, y bueno, tuve la suerte de, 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 bueno, de doña Elvira Vázquez, de la propietaria del Molino, y bajo la dirección de Josep María de la compañía Chanclets cuentan conmigo para hacer de súper en el molino. Y yo, ante eso, ¿qué puedo hacer? Sino decir, claro, y aprender muchísimo de esta gran señora y esta gran mami artística que tengo, que es Merchemar, y luego utilizarlo todo, porque todo al final, esto es todo el aprendizaje, al final vuelve y todo se utiliza de Hall y todo está ahí, todo de bagaje y todo, claro. todo magnífico. Y los otros que, a nosotros que nos gusta este espectáculo tanto y lo hemos visto varias veces, nos hemos dado cuenta que hay un margen bueno, muy importante a la improvisación. ¿no? ¿Cómo, ¿Cómo lo llevas esto? Bueno, esto hace que el espectáculo esté vivo y que el espectáculo después de cuatro años no se convierta en una rutina. Entonces, mmm, para el que tenga que hacer el mismo trabajo todos los días, yo lo siento muchísimo, yo tengo la gran suerte de pertenecer a de este mundo de, de la farándula y del teatro y además de un espectáculo como este que te permite eso, improvisar, cambiar, modificar los textos en cada ciudad sí que intentamos que haya guiños a la política y a la sociedad actual, a, a aquí pasan muchas cosas, yo intento meter muchas cosas aquí, pero estaba la cosa tal día que no sabía por dónde tirar, así que he hecho lo que he podido, pero, pero bueno, este espectáculo te da esa oportunidad, que, que el espectáculo esté vivo con cada día. Claro. ¿Y, y cuál, podrías, cuál cuál piensas tú que es una de las claves del éxito de The Hulk? que allí donde vais, o sea, hasta en México, no? Nos estabas comentando. Sí. ¿Cuál puede ser una de las claves del éxito que tú piensas que hace este...? Yo creo que una de las claves es que es un espectáculo que es indefinible, que es un espectáculo que no forma parte de ningún grupo ni ningún tipo de teatro. Que ni de cabaret, ni es teatro, ni es circo, ni es burlesque, ni... Entonces creo que cuando alguien le pregunta, oye, ¿vas a ver The Hole? ¿Y qué es The Hole? La gente dice, bueno, tú vete a verlo. Y creo que eso es un parte de, de, del secreto de por qué la gente viene y viene y viene y repite, porque creo que es una gran sorpresa y es bonito mantener los secretos. Así que lo que hay en el agujero, no hay que, saber, hay que mirar, no hay que, no hay que preguntarlo, hay que mirar. Bien. Bueno, pues muchísimas gracias. Empieza la segunda parte. Estamos escuchando, te toca salir al escenario. Muchísimas gracias por el tiempo que nos has dedicado. Y bueno, ha sido un placer y nada, muchísima suerte, mucha mierda y hasta muy pronto. El gusto mío. ¡Viva las Artes Escénicas! ¡Viva Scenic! Sí. Pues estamos aquí a, a, al Teatro Coliseum, que se ha la función y ahora eso, a de Hall fan una cosa increíble, que es que los artistas surtan y por parlan, veis, las personas, a los aspectados podan Y bueno, estamos aquí con Julio Bellido, que es uno de los personajes protagonistas de este The Hall. Eres una de las personas que va a inaugurar aquel este espectacular. ¿Qué tal? ¿Qué es para ti The Hall? Pues para mí de son cuatro años y medio es mi vida en estos momentos. Ya. Qué bien. ¿Cómo es tu experiencia aquí día a día haciendo la misma función, pero es muy diferente? Por lo… Nunca es la misma función. Claro, en cuatro años y pico nunca día, cada día es diferente. Van entrando números nuevos, gente nueva. Yo soy de los más antiguos, por no decir el más antiguo. Y, y es, cada día es una experiencia nueva. El público es diferente, por lo cual el... El espectáculo cambia con, con cada público. Además, nos estabas comentando que este espectáculo ahora mismo se está haciendo también en otros lugares, en otros países. Se ha hecho el año pasado estuvieron en México, se creó otra compañía allí. Ahora están en Argentina, en Buenos Aires, en el Teatro Maipo, que es una mezcla de gente de Hold de España con gente de allí, que luego vuelven otra vez aquí. Y hemos estado en Milán, hemos estado en París y ahora otra vez en Barcelona. Qué bien, qué bien. Bueno, a nosotros nos gusta mucho tu personaje y además tu personaje es que es, está improvisando todo el rato. O sea, tienes una improvisación muy importante con el público. ¿Notas mucho la diferencia según el lugar en el que estás? Sí, por supuesto. Por supuesto, por supuesto. Cada ciudad es totalmente diferente. La gente del norte con el sur, con el este con el oeste, no tiene nada que ver. Y para nuestros espectadores que te vengan a ver aquí al Teatro Coliseum, ¿qué les puedes avanzar? ¿Qué les puedes decir? ¿Que se preparen o.? Pues les puedo decir que tienen que venir porque hay muchísimos números nuevos que hace dos años no trajimos y está todo un poquito más renovado y se lo van a pasar pipa. Nada, apuntado y bueno, seguro que vendrán. Seguro que muchas gracias, Julio. Muchas gracias a ti. Seguim aquí al Teatre Coliseum i ara estem amb la Mònica, que és una de les supernenes, una de les noies que bueno, fa unes increïbles coses a dalt del, del, del sostre eh, bueno, fent un munt d'acrobàcies aèries, es pot dir així? Sí, acrobàcia aèria. sí acrobàcies aèries. Exacte. Molt bé. Mònica, quin és el teu pas per The Hall? El meu pas per entrar a The Hall? Sí, sí, bueno, sí. Jo fa una bona estona que estic a The Hall, feia tres anys, i, i va ser una mica fortuït, no? em, van, em va trucar la meva companya, bàsicament, perquè marxava la, la seva, la, la, seva excompanya i aleshores pues, em va trucar, en aquell moment estava disponible i vaig m'he de cap i ja no he pogut sortir. No he sortir, entrat al no. forat o i sigui, he no he pogut sortir. Un cop la gent entra al forat, no, surt, no, no, no surten d'allà, no? M'he quedat atrapada. Que bé, que bé, que bé. <laughs> I ets de Barcelona, tu ens estaves dient abans, no? Sí, jo soc de Barcelona, de Barcelona. he nascut i he, he, crescut a Barcelona. I ara vas per tot el món fent l'espectacle de Hall, m'imagino, no? Sí, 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 porto ja eh, tres anys, eh, tres anys fent... de tornei amb, amb The Hall. No, no, no. Per tot Espanya hem estat a Milà i a París. Carai, que xulo. I o sigui, ara ens estaves explicant que la teva companya, diguéssim, aquest número l'esteu fent arrel de The Hall. No l'heu no l'heu fet abans, sinó que l'heu començat a fer en aquest espectacle, no? Sí, exactament. El va, el va començar a fer la meva companya, aleshores jo el que vaig fer va ser aprendre mal tal i com mal tenien uh -huh. i un cop vam començar a treballar juntes, doncs van anar progressant, van evolucionant. Ara no té res a veure en fa un any, ni fa dos, ni fa, ni fa tres, dos. perquè, clar, treballem tots els dies, aleshores clar. evoluciona i... Evoluciona i es pot perfeccionar, no? Exactament. Que xulo. Perfecciona, canvia, sí, sí. Clar, clar. I bé, jo m'imagino que has de tenir una confiança molt gran amb la teva companya per fer totes les coses que feu, vull dir, perquè clar, tu et deixes anar, ella es deixa anar, i això són moltes hores d'assaig i molt de perfeccionisme, com ens estaves dient, no? Eh, com, com ho feu, això? Assageu cada dia? Veniu una estona abans? Us prepareu? Sí, venim dues hores abans, abans no. de l'espectacle. Eh, a la primera hora la dediquem a, a, a escalfament, a tonificació, a entrenament i a prova de vols en cas de que, de que ens faci falta. I, i molta confiança, això és, és fonamental, i molta concentració. A, a la que sortim a fer el número, tot el demés desapareix. Que bé, estem. doncs, Mònica, moltíssimes gràcies per haver-nos dedicat a aquest temps, i sobretot, mira, a mi ens agradaria que els donessis un missatge als nostres espectadors, que els agrada molt el circ i la gimnàstica, també, que els diguis que vinguin, que vinguin a The Hall. I tant, convido a tothom que vinguin, no us ho perdeu, aprofiteu que, que estem aquí un mes més, i ja marxem i que ho passareu molt bé, riureu molt, és un espectacle molt còmic i a part amb molta, molta, molta acrobàcia i molt visual. Vale, molt bé, doncs bé, estem aquí ara, continuem al Teatre Coliseum i estem amb l'Òscar Capolla, que és un, de, és un ballarí, que és un dels personatges que fa de Pony Loco, aquí a The Hall, aquest cabaret. I bueno, hola, Òscar, què tal, com estàs? Hola, molt bé, molt, molt a gust. Sí? Sí. sí. Bueno, què és per tu estar The Hall, ben bé? Què significa per tu? Home, estar The Hall és un espectacle, doncs, molt, molt important per mi, perquè, bueno, o sigui, el cabaret és, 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 és bueno, és algo... no, no innovador i en la qual cosa doncs, sempre és un plaer estar, estar amb grans professionals com, com tinc i bé, molt, molt content, la veritat. Que bé, perquè a més nosaltres estem acostumats a veure de tu amb musicals, amb espectacles que fas de ballarí i aquí estàs fent un personatge, balles molt, però a més a més fas patinatge i fas fins i tot acrobàcies. Com, és, com, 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 ho has fet, això? Vull dir, això és màgia. Com has, vull dir, acostumats a veure't de ballarí, com és possible que ara et pugis allà dalt? Bueno, el tema és tot posar-s'hi i dir, vinga, va. Em van proposar fer aquest personatge i, bueno, i em van dir, tot veuries amb cor de, de fer-ho amb patins i de pujar-te, com bé, bé, has dit, allà, a les, als, al, sí, unes alçades importants. I vaig dir, bueno, doncs clar, si em veig, em veig amb cor i amb ganes i em vaig posar a entrenar i ho he aconseguit. O sigui, m'estàs dient que aquestes acrobàcies que fas són gràcies a The Hall. Sí, sí, la veritat és que sí. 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 Tu abans no les feies, és a partir d'aquí? Jo fa dos mesos no les feia. Uau, és increïble això, molt bé, molt bé. O sigui, que t'encanta de Hall i tenies moltes ganes de participar de Hall. Sí, la veritat és que sí. quan el vaig veure per primer cop vaig dir, hòstia, quin espectacle més guapo, jo aquí haig estar i vull estar ah, Bé, bueno, molta valentia perquè teniu molt de risc jo us admiro molt tot el que feu bueno, admiro que hagis fet aquest canvi, que hagis aconseguit fer aquestes acrobàcies, el patinatge i tot el que fas, molta merda i bueno, sobretot que digue'ls als nostres espectadors que els agrada molt el teatre convida'ls a que vinguin a The Hall Doncs espectadors del Baix Llobregat, no, no dubteu veniu al Teatre Coliseu i vinga, a, tope, a veure a The Hall el loco. Sí, veureu cosetes <laughs> interessants <laughs> Molt bé, doncs seguim aquí al Coliseum i ara estem amb el Víctor Gennaro Sebastián que és un dels actors cantants que interpreta el paper de Mustache en aquest The Hall, en aquest cabaret. Hola, Víctor, bona nit, què tal, Hola, com estàs? Bona nit, molt bé, moltes bé. gràcies. Bé, ens fa molta il·lusió que estiguis aquí amb nosaltres. Ens agradaria que ens expliquessis com has arribat a The Hall. Doncs mira, molt fàcil, vaig veure una convocatòria de càsting i vaig dir, vaig a provar sort, a veure què passa, i després de dos dies doncs, fent audicions em van agafar per aquest personatge. Que bé. i abans d'arribar a The Hall, quins treballs havies fet? Com... Sí, doncs havia estat treballant amb diferents espectacles de teatre musical, mm. entre els quals, per exemple, Opereta, que era un espectacle d'òpera capella en teatre gestual, després també vaig fer l'Esbudellador de Whitechapel, el Teatre del Raval, el Goodbye Barcelona... Havia estat treballant bàsicament amb temes de teatre, teatre musical. musical. Després també he fet alguna obra de text, el, el Versus Teatre i així. I res, i aquesta ha sigut l'última aventura. Que bé. Clar, no, no, a més es nota molt que sou actors de teatre musical, els quatre personatges, els quatre majordoms, i canten de meravella, sobretot, Gràcies. si us plau, podeu venir a veure-ho i ho comprovareu. Però a mi m'agradaria saber com ha estat aquest canvi, perquè clar, ben bé, això no és teatre musical. Aquí esteu jugant amb la improvisació, esteu en un cabaret, esteu envoltats de gent que es va movent. Com, com és per tu això? Com, com et prepares al teu dia a dia? Home, és fantàstic, realment. El teatre musical té unes premisses i un director i unes partitures i tot molt concret, i aquí, doncs també ho tenim, el que passa és que clar, estàs rodejat de companys que són de circ, de burlesc, eh la Terremoto que és una gran humorista. Hem treballat també amb moltes carpes, que això també et dona una altra visió, no, de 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 l'espai o escènic, no, sí, un on un teatre, treballar. no un teatre, sinó una carpa, sí, un de com, com de circ, diguéssim. Exactament. Ah, vale perquè per als per, aerialistes també és molt millor ah, una millor. carpa i, i cantant una carpa doncs és una altra història i després també tot el tema dels camarins com, com és un circ, no? No deixa de ser un circ i és una experiència fantàstica, fantàstica. realment eh, bueno, suposo que tots els que ens dediquem a això ens agrada experimentar no? amb ah. el tema escènic. Bon, doncs bé, ens agradaria que ens diguessis unes últimes paraules mm -hmm. per tots els nostres espectadors que a més són gent, ja t'ho dic ara, que els agrada molt el teatre musical, hem tingut ah, molts convidats de teatre musical, <laughs> llavors digue'ls-hi algunes paraules perquè vinguin aquí a veure't i us saludin i us puguin viure de prop aquest The Hall. Doncs el The Hall és, és una experiència, és un forat que té molts colors i que l'heu de venir a, a tastar. Mm. Us esperem a tots. Estos The Halls! Estos The Halls! Estos The Halls!